Hola, bonics i boniques, vos vaig a presentar el meu canal de YouTube, que es diu Les Píndoles del Profe. I la primera pregunta serà, per què aquest nom? Doncs la veritat és perquè Les Píndoles és un tipus de vídeo que duren 5 minuts o menys, i aquesta serà la dinàmica que seguirà aquest canal de YouTube. Es podrà aprendre apartats del valencià en menys de 5 minuts, com per exemple les vocals, que al valencià són diferents que al castellà, l'apostrofació o els pronoms febles. I la segona pregunta és, cada quan pujaràs els vídeos? Serà d'una manera intermitent? No, la veritat és que espero ser molt constant i aleshores tots els diumenges a les 8 de la vesprada intentaré pujar almenys un vídeo. Espere, ja per a finalitzar, que vos agraden els vídeos, que aprengueu i simplement que vos divertiu aprenent un poc el valencià, que és al cap i a la fi és l'objectiu. Vos espere a totes i a tots ací i moltes gràcies.